La idea de esta jornada es mostrar las iniciativas tanto de investigación como de docencia que hacemos desde la Universidad Pompeu Fabra. Entonces está dirigida tanto a alumnos como a profesores o investigadores que trabajan o estudian en algún ámbito del bienestar planetario en general. Además, con estas jornadas queremos también dar un impulso a lo que es el Centro de Estudios de Sostenibilidad, que está dirigido fundamentalmente a lanzar iniciativas de este tipo. Benestar planetari ha estat l'estratègia que la universitat està utilitzant, una més, per tirar endavant l'Agenda 2030 de Nacions Unides, els objectius de desenvolupament sostenible. Generar iniciatives de recerca que siguin més multidisciplinars, que tinguin a veure amb aquests reptes del clima, de la biodiversitat, de la sostenibilitat de les desigualtats socials i, d'altra banda, com podem també transformar la nostra docència. Per transformar la recerca, el que hem començat és creant un grup de treball de professores i professors interessats en aquest àmbit, que diríem una task force, i d'una altra banda una convocatòria de petits ajuts llavor per promoure altres iniciatives para estudiantes de doctorado, para estudiantes de postdoctorado. Yo creo que una muy buena manera de celebrar el Día del Medio Ambiente, que al fin y al cabo es el Día del Planeta y de todas las especies que vivimos en ese planeta, incluida la humanidad, es pensar y reflexionar sobre cómo abordar la transición energética. La energía, su producción para todos los usos, es una de las grandísimas causas de emisiones de gases de efecto invernadero que nos ha traído hasta la crisis ambiental, pero sobre todo la crisis climática en la que estamos inmersos hoy en día. Des del punt de vista institucional, la sostenibilitat ha estat i és un punt important des de la dimensió no només mediambiental, sinó també econòmica i social. Estem just en plena fase d'elaboració, després d'un diagnòstic, del pla de sostenibilitat que ha de guiar el futur de la Universitat Pompeu Fabra en els propers anys. El primer premio, Blai Vidiella. Frenar l'advanç dels deserts. Ens trobem en un moment en què augmenta la temperatura global i hi ha menys vegetació que pugui sobreviure en els ecosistemes. Investigar els camps elevats que van construir societats precolombines a l'Amazonia boliviana. Prevenció de suïcidis i detecció de certs desordres mentals en social media. Tecnològicament és possible, ja s'ha demostrat fa més d'una dècada que es pot tenir un sistema energètic totalment renovable, eficient i intel·ligent. Podemos hacer muchísimas cosas. Lo importante es que las universidades acompañen, apoyen y ayuden a la sociedad en todos estos, digamos así, proyectos de innovación social, institucional y, por qué no, tecnológica, con el conocimiento que en las universidades se concentra.